Y es que incluso emociona a los grabs, así que es que surto emocionada. Está lleno de magia, la verdad. Para la gente que le gusta la magia. Un mensaje to say thank you very much. Bueno, ha sigut com màgia de amb música sense dir res i... Sí, un espectacle molt transversal i està tot i molt poètic i molt rodó tot ell, no? He trobat un espectacle molt delicat i molt bonic, sí. Està molt bé per introduir a la canalla a la música i al teatre. És molt guapo. Me ha gustado muchísimo los efectos especiales. No sé cómo decirlo mejor, pero la combinación de luces, sonidos, sí, la voz, todo lo que es el efecto óptico, la conjunción de todo y la integración de la niebla, yo creo que sí, ha estado muy trabajado, felicidades. Tot m'ha agradat molt, altra vegada, sí. Per això de les notes, tot m'ha agradat molt, molt, molt. Amb uns instruments que culturalment no són habituals, són diferents, també enriqueix molt aquest espectacle, això. De dol se'm para la crida, se'm para la mort.